aquí. No parin, no parin, no parin, no parin, no parin, no parin. No parin. El moment que tots vostès estaven esperant. Sí, senyores i senyors. In live. A la pista central de Vallromanes. En directe. No un ni dos, ni 24 ni 78, sinó 221 anys en directe a sobre de l'escenari. Senyores i senyors, em fa un goig increïble de presentar el número que ve a continuació. Ells tenen ni més ni menys que, i vull un ole a cada un dels anys que diré, ells tenen ni més ni menys que 70 anys! El primer. Però n'hi ha un altre, que en té 71! Però no són dos, sinó tres. I el tercer en té